al mongo. Secaria no lleva ulla envoltada de gegants, Com una espilla marjal, on si reflexa el mongo. Secaria no lleva ulla envoltada de gegants. Destaques del formigó de vora mar i muntanya, omplint de nafres la pell que és de sang desolar. Ja estem escoltant La Marina Alta de Miquel Gil i la cantant Noelia Llorenç, àlies La Titana. I això per donar pas al nostre especialista mediambiental, Joan Ramon Mendo. Benvingut a Ran de Mar, Aquesta setmana com estem? Moltes gràcies, Fran. Doncs aquí veient-les venir, com sempre. Sí, veient-les venir. Com sempre, a la secció del Joan Ramon esmenem la plana a algú o a alguna institució o a alguna història, però avui farem tot el contrari. Avui abordarem un tema que ha estat protagonista les últimes avui estic fatal. Les últimes setmanes, que ha estat que s'ha arxivat la causa contra els activistes del riu Siurana que els acusaven de robar una placa d'un gran valor històric, una cosa impressionant, aquella placa, un alt nivell que tenia de valor artístic. Estic sent totalment irònic, si no em veieu la cara ara mateix. I a veure, què va passar, Joan Ramon? S'ha arxivat la causa, però continua la lluita al Siurana? Bé, de fet, és una de les peces judicials per les quals han estat imputats alguns activistes, alguns membres de l'entitat JAPEC, sota el meu parer, de forma totalment injusta i no fonamentada, perquè se'ls acusava, en concret en aquesta part de la causa, d'haver sostret una placa, diguem-ne, d'origen predemocràtic. Hi ha qui diu que és d'origen franquista, podem dir-ho com vulguem, i en aquesta placa s'exposava amb un gravat, una placa metàl·lica. Que hi havia una placa molt lletja, podríem dir-ho, perquè no té cap mena de valor històric. Una placa rectangular, d'aquelles que es posaven abans, com aquelles que hi havia als edificis de protecció oficial. En aquest cas no portava el logo. No llevaven el yugo i les fletxes, no? Exacte, no hi havia yugo i fletxes, però sí que hi havia una inscripció que resava algo semblant a el Estado concede el dominio de estas aguas a perpetuidad a los regantes, no? Clar, el terme a perpetuidad és el que es feia antigament, és, de fet, podríem dir, un terme jurídic de l'edat mitjana. És a perpetuïtat, és com quan no pots pagar la làpida o la pagues la làpida i a perpetuïtat. Ho has vist això als cementiris? Bueno, no sé molt bé com va, per sort. Que quan pagues la tomba, no domino el quan tema. pagues la tomba ho pots fer a perpetuïtat o no. Llavors, si ja pagues a perpetuïtat, d'allà no et mouen, però si no estàs a perpetuïtat, doncs un dia trauran els teus ossos quan la teva família no ho pugui pagar. Perdona per l'incís. Això passa, però fixa't, que és un incís molt interessant, perquè això passa fins que no es canvia la llei. Si tu canvies la llei, aquesta perpetuïtat deixa de tenir validesa jurídica. Llavors, amb el tema de l'aigua ha passat exactament això. La llei d'aigües es va modificar l'any 85 i en aquesta modificació de la llei d'aigües ja es contemplava l'extinció d'aquests drets concessionals a perpetuïtat o d'aquests drets concessionals que antigament anaven passant de generació en generació o bé de mans en mans. Clar, aquí parlem de drets que té en propietat la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, que al seu temps estan repartits entre persones particulars, entre persones físiques i persones jurídiques, que en molts casos són ajuntaments de la vora, principalment el de Reus, que és un dels que va impulsar la construcció del pantà de Siurana, del qual s'alimenta o s'expolia, segons el meu entendre, l'aigua del Siurana cap a Riudecanyes, no? Perquè es pugui regar, també entre cometes, perquè l'Ajuntament de Reus no fa servir només aquesta aigua per regar. De fet, el que menys fa servir és per regar. Per regar, precisament. Sinó més aviat per rotondes o per abastament. Clar, hi ha altres ajuntaments que també estan dins de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, com podria ser l'Ajuntament de Riudoms, i uns quants més ajuntaments de la vora. Algun d'ells sí que tenen
alguna superfície regable, però clar, entenem que aquesta concessió a perpetuïtat, gràcies a la modificació de la llei, el que dèiem, de l'any 85, de la llei d'aigües, s'extingirà d'aquí un temps, d'acord? I està prevista aquesta extinció, aquesta caducitat de la concessió, però mentrestant doncs, hi ha aquesta batalla que en el fons, doncs, com deies, Fran, s'ha acabat demostrant que és una batalla mediàtica, podríem dir, o és una batalla de poders, en aquest cas el poder d'una comunitat de regants que té ajuntaments al darrere i, per tant, es pot considerar un lobby com a tal. I, per altra banda, doncs, algunes entitats, algunes persones, que a nivell particular, en aquest cas doncs, parlaríem de 2 activistes en concret, han sofert els efectes d'aquestes acusacions de furt, de robatori, totalment infonamentades, sense cap mena de... A més, la nova llei de la memòria democràtica el que diu és que en 2 anys es retiraran tots els símbols franquistes de Catalunya, que probablement aquesta placa també estaria dintre d'aquest catàleg. Però, bueno, sense més dilacions, ens portes un convidat també avui, no? Tenim avui la sort i el privilegi, i per mi, doncs... The one and only, que diuen els anglesos. Efectivament, per mi em fa una il·lusió molt especial poder presentar com a convidat al programa Andreu Escolà, expresident del GEPEC. És una persona que conec personalment i de qui puc donar fe de la seva integritat, de la seva honestedat i de la seva vàlua personal. Per tant, jo puc posar la mà al foc per l'Andreu i dir que aquest robatori del qual se l'acusava és totalment fals. I la jutgessa, això ens ho explicarà ell millor, ha decidit arxivar aquesta causa. Que li demanaven de 2 a 5 anys. Oi, Andreu Escolà, bona tarda, benvingut a Ran de Mar. Hola, bona tarda. Perdoneu una cosa, després d'aquesta introducció no cal que diguis res més, ja, perquè, vaja, ja, sou més activistes vosaltres que nosaltres, ja. Una pregunta, Andreu. Tu t'imaginaries que l'Ajuntament de Reus, tu que ets de Reus, que ets reusenc, t'acabaria denunciant a tu pel robament d'una placa franquista? T'hauries imaginat aquest escenari algun cop, que el teu propi Ajuntament de la teva ciutat et fes això? Doncs si m'ho hagués imaginat, no hagués tret aquesta foto amb aquell article de l'ORB. Cas un nena, no? Que era perquè la vaig agafar perquè jo com no em guardo fotos i no m'agrado, i vaig pensar, mira, aquesta foto és bonica, em veig guapo, fixa't quina innocència, amb l'edat que tinc, i vaig pensar per això, la vaig penjar. No era amb ànims de provocació, però sí, va fer aquest efecte. I fins aquí hem arribat, no? Bueno, que sàpigues que per molta gent ha estat un honor fer-se una foto amb la rèplica que aneu tombant vosaltres, que hi ha molta gent que us veu en la rèplica i es fa la foto, És ja una moda, podríem dir, també al Camp de Tarragona, al fer-se una foto amb la rèplica. Sí, a més, el company Santi va fer un pòster amb recopilació de 200 fotografies, inclús jo l'havia portat fins a Sevilla, gent des de Sevilla, des de Madrid, bueno, inclús algun polític, l'altre dia la Laia... La Laia Estrada, la diputada de la candidatura. La Laia Estrada també se la va fer, però bueno, una cosa impressionant, perquè quan m'ho expliques la gent no s'ho creu, sincerament no s'ho creu. Podríem fer com una espècie de, com es diu, de mascota, Sí. La placa. No, això jo ho explicaré als meus nets, perquè no ho entendran, serà... I m'agradaria fer una puntualització, que de la bona introducció que heu fet, que no és patrimoni històric, és patrimoni histèric. Histèric, una mica sí. I l'altre és que a perpetuïtat ens voldrien callats. Sí, la placa diu a perpetuïtat, com diu l'amic Joan Ramon, i a perpetuïtat ens voldrien callats. I això ha sigut el motiu de la persecució, perquè els diners que s'han gastat amb aquests advocats de l'èlit de Barcelona per una plaqueta franquista no té altra lectura, no? Bueno, és el fet de també vosaltres esteu amb aquesta lluita del riu Siurana viu, no? I suposo que empren totes les vies possibles per fer que tireu endarrere amb la vostra lluita, no? Sí, clar, i justificar-se que són uns mals gestors de l'aigua i tapar les seves carències. Ara tenen la sequera a sobre i no saben què fer-ne, perquè s'han fet petar 2 pantans en 2 anys, en lloc de reservar l'aigua pels pagesos, perquè recordo que es diu Comunitat de Regants. Regants. I el que no tindrà aigua aquest any són precisament els regants. L'Ajuntament de Reus, de la Selva, de Riudoms, tindran els seus beneficis les empreses municipals de l'aigua.
I aquesta és la realitat. I la realitat és aquesta. Andreu. I que els camps de Ballaner patiran molt aquest any. Andreu, bona tarda. Hola. Escolta'm una cosa, mira, jo volia aprofitar que estem aquí en directe, en antena, que ens escolta molta gent, perquè tu saps que jo tinc un profund sentit de la justícia i davant de el que és a totes llums un atac contra la vàlua, contra l'honor tant teu com del Santi, jo us volia preguntar, en aquest cas a tu directament, Andreu, si us heu plantejat la rèplica a aquestes acusacions, perquè hi ha una figura legal que és el de la falsa acusació, és a dir, no qualsevol pot venir i acusar a qualsevol d'un robatori, no? Aquesta seria falsa acusació. I després la reparació per danys morals, perquè lògicament la teva imatge pública, la imatge del Santi, queda afectada per aquestes acusacions que sota el meu punt de vista no tenen cap fonament. Com la jutgessa, amb molt bon criteri, doncs, també ha coincidit en arxivar aquesta causa. Us heu plantejat tant tu com el Santi alguna mena de reparació, de contradenúncia de cara a la comunitat de Regants o de cara a l'Ajuntament de Reus? Doncs ahir en vam parlar, soc sincer, Joan Ramon. Justament ahir, i jo, que no sóc una persona prudent, però sí que amb això ho intento ser, perquè com no sé mai per on sortiran, vaig trucar al nostre advocat, que per cert està molt content, es diu Carles Perdiguero, és un home molt discret, molt prudent, ens frena, i em va dir que no, que ho miraria, però que inicialment considera que no tindria massa recorregut i massa desgast. També et diré una cosa, Sant Ramon, l'honor que se'l fiquin ells, se'l mengen amb patates, perquè l'honor ha sigut el reconeixement de la gent i de la premsa, com ara en aquest moment estem aquí, com a tants diaris i a tantes ràdios que estem parlant, que la gent es solidaritza, amb la qual el riu Siurana no el coneixia ningú, i gràcies a aquesta prepotència que han tingut, hem aconseguit que el riu Siurana se'n parli fins i tot a Madrid, més que a Barcelona, amb la qual recuperant l'aigua pel riu Siurana, l'honor ja està restablert, m'entens? Bueno, aquí lògicament a nivell moral no hi ha discussió, no hi ha debat. Però clar, jo volia anar més en aquest terreny personal, que és en el qual tu t'has vist implicat sense voler, perquè lògicament al fer-te aquella foto amb la rèplica doncs no era res delictiu en si mateix i després t'has vist implicat en un procés jurídic, no? Clar, el tema d'aquestes acusacions va lligat també, sobretot en el teu cas, Andreu, perquè tens altres causes a les quals, doncs bé, també ha de passar un procés judicial, d'una declaració, etc, i que és possible que també s'arxivin. En el fons, jo anava per aquí, per aquesta part més personal, perquè lògicament el Siurana és un riu que tots estimem, el Priorat és una comarca que tots estimem, però clar, aquí sou les persones les que esteu donant la cara i esteu rebent aquests atacs que per mi són personals, no? Sí, el que passa que potser als primers moments t'espantes més, t'agafa més, doncs no sé com dir-ho, et sents més dolgut i sí que inclús faries disbarats, no? Però després, veient que ha sigut una casualitat per la seva ineptitud i la seva prepotència, hi ha una part personal que després de 9 anys de lluita et sents recompensat, amb la qual saps què et dic, Joan Ramon? Com més lluny, millor aquesta gent. Mantenir tot això i tornar-ho a aixecar, no, personalment seria més desgast i crec que, torno a dir, que de moment hem aconseguit quasi multiplicar per 3 el cabal ecològic, que, per cert, aprofito a dir, no l'han aplicat, que l'ACA no ha fet que s'apliqui i està publicat al BOE, però bueno, ja el faran anar, no us preocupeu. Penso que és el més important. I penso que el Santi pensa igual. Crec que el Santi comparteix això, perquè generar més debat i més del nostre temps, potser és millor dedicar-lo, no?, a seguir defensant el medi ambient. Molt bé. Molt bé, perquè de fet, Andreu, el riu Siurana a capçalera baixa aigua, és a dir, no és que estigui completament sec i per això el pantà no s'omple, sinó que realment hi ha una part d'aquesta aigua que no va ni a cabal ecològic ni a omplir l'embassament, és a dir, va a algun altre lloc que no sabem ben bé quin és. Sí, jo sí sé que se'n va.
sempre n'hi ha una mica que es desvia per aquell canal, Clar. ni que no n'hi hagi. Sempre, perquè hi ha afluents intermitjos entre el pantà i l'assut, que és on es desvia cap al canal, hi ha un parell d'afluents, no?, i que no es comptabilitzen, que es denomina aigua no regulada. Això, traduït al llenguatge ordinari, és el joc del trilero, que és la seva especialitat, no? Heu rebut? Ara tindrien que baixar 54 litres, en deixen anar 20 o 21, Sí. i per el trilerisme se n'escapen 7 o 8, o 12 o 14, que casualment van a Riu de Canyes. I l'ACA fa veure que no passa res. T'anava a És preguntar si heu habitual. rebut alguna mena de disculpa, imagino que no, però mai se sap, alguna mena de disculpa que també seria una forma de reparació del dany moral que se us ha causat, tant a tu com al Santi, per part de l'Agència Catalana de l'Aigua o d'alguna de les administracions implicades. Heu rebut alguna comunicació, alguna trucada, alguna felicitació? Alguna caixa de bombons, així, no? Sí. Sí. Escolta, Joan Ramon, tens molt bon cor i molt bones intencions, però jo no espero res d'aquesta gent. No espero perquè no és la seva especialitat i, com van demostrar, és difícil que rectifiquin. Els estem deixant en evidència. Aquesta era la pregunta, eh? I dubto que tingui la suficient qualitat humana inclús per reconèixer això. I pensa que nosaltres a vegades ens toca parlar, perquè estem a la comissió de desembassament, ens sentem davant i fem veure que no passa res, vull dir que també fem el nostre esforç, ni que siguem combatius, després no faltem al respecte, quan estem davant. El que passa pel cap és un altre tema, però hem de fer un esforç també nosaltres, Doncs, Andreu, ho deixem aquí, que sempre s'ha de fer un esforç, la lluita continua, vosaltres sou un exemple de la lluita medioambiental en aquest país. Moltes gràcies per entrar amb nosaltres a Ran de Mar. Anirem parlant perquè et queda un altre judici, em sembla, pel tema de l'assut. Ja parlarem més endavant d'això. Joan Ramon Mendo, moltes gràcies per portar-nos l'Andreu al programa. Andreu, cuida't, parlem, d'acord? Gràcies, i l'exemple també sou vosaltres per donar recolzament a totes aquestes reivindicacions que són per la societat. D'acord, gràcies. Gràcies, Joan Ramon. I seguim a Ran de Mar, i seguim